comença un viatge per 3 ciutats europees: Viena, Bratislava i Budapest, capitals d'Àustria, Eslovàquia i Hongria. Viena, capital d'Àustria. Habitants, 1.680.000. Llengua, alemany. Moneda, euro. Salari mig, 1.900 euros. Àustria és un petit país però amb una gran història. Té poc menys de 8 milions d'habitants. La paraula Àustria significa Imperi de l'Est. Des del 1918 és una república parlamentària dividida en 9 estats federals anomenats Bundesländers. La seva capital, Viena, té un aire molt particular. A la ciutat hi dominen edificis del segle XIX d'estil neoclàssic i molts d'ells de grans dimensions, que donen un aire d'elegància i sofisticació als carrers radials que formen la ciutat. A Viena també se la coneix com la París de l'Orient. L'idioma oficial és l'alemany, tot i que algunes paraules són diferents. El segon idioma més utilitzat és l'anglès i, tot i que resulti curiós, molta gent sap parlar italià. A Viena hi viuen 1.680.000 habitants. El sou mig és de 1.900 euros. Paguen molts impostos, però la sanitat i l'educació són gratuïtes. De fet, Viena és la tercera ciutat del món amb millor qualitat de vida. Davant seu hi ha Ginebra i Zúrich. D'entrada, Viena no és un destí barat, però si es reserva amb temps es pot aconseguir vol i hotel per uns 250 euros. Primer consell vienès. Inverteix 7 euros amb el bitllet de transport de 24 hores. Et permetrà viatjar amb tots els transports públics de la ciutat durant un dia sencer. En el segle XIX, Viena va començar a quedar-se petita. Entre 1840 i 1880, la població quasi es va duplicar. Per això, l'emperador de l'època, el marit de l'emperatriu Sissi, va ordenar enderrocar les muralles i construir una gran avinguda, la Ringstraße. El centre de la ciutat està envoltat des d'aleshores per aquesta avinguda, coneguda com l'Anell, un dels carrers més extensos del món que fa uns 4 quilòmetres i mig de llarg i 60 metres d'ample. En l'Anell és on es troben alguns dels edificis més espectaculars de la ciutat, com per exemple el Museu d'Història de l'Art. També el Teatre de l'Òpera de Viena, que de nit llueix el doble. O l'Ajuntament de la ciutat, amagat darrere d'aquest escenari. En aquesta avinguda circular també trobem joies com el Gran Parlament austríac. El Parlament va ser construït al mateix temps que els altres edificis que ja hem vist cap a finals del segle XIX, però com es pot comprovar, aquest és diferent. Va ser construït amb un moviment anomenat historicisme i que en aquest cas pretenia imitar l'estil grec com a símbol de la democràcia. Al seu interior hi destaquen dues grans sales. Una és la del Consell Nacional, que s'ocupa de fer complir les lleis i que va ser reconstruïda després de la destrucció de mig Parlament després de la Segona Guerra Mundial. L'altra sala és la del Consell Federal. Àustria està formada per 9 estats federats, és a dir, amb un propi govern. En aquesta imponent sala es fan els plens per debatir els problemes que sorgeixen a cada federació i trobar-hi solucions. També cal destacar la unió de les dues sales que es fa a través d'aquesta majestuosa sala de columnes o Saló dels Pilars. Si és que Viena és una ciutat monumental, té 346 esglésies, de les quals us podem destacar aquesta, la votiva. Les dues torres en forma d'agulla que la coronen tenen 99 metres d'alçada. L'origen és particular. Un dia un home va intentar assassinar frustradament a l'emperador Francesc Josep. Un cop passat l'incident, es va obrir una col·lecta per construir l'església al lloc dels fets. La ciutat també té 70 museus, 60 teatres, 18 sales de concerts, 3 òperes, 178 parcs. No acabaríem mai. Pel que fa als parcs, són molt estimats pels vienesos, estan perfectament cuidats i impecablement nets.
Podríem destacar-ne dos. El primer és l'Strat Park, situat al centre de la ciutat i té 65.000 metres quadrats. Aquí hi ha l'escultura de bronze de Johann Strauss, pintada de color d'or. Es va inaugurar el 1921 per rendir homenatge al seu fill, un dels grans violinistes del moment. Aquest és el parc més gran de Viena, una zona recreativa de 6 km² situada en el que ja fa temps va ser una zona de caça imperial. Aquí a dins hi ha més de 200 atraccions, cavallets, muntanyes russes, atraccions d'alçada, cafeteries, però sobretot hi destaca la nòria gegant del parc. Va ser construïda el 1897, pesa 245 tones i té 65 metres d'alçada. La Nòria del Prater és la més antiga del món en funcionament i funciona tan bé com el primer dia, però els preus han pujat. Les cistelles no són grans per caprici, no, sinó que són vagonetes d'antics tramvies reciclades. La Nòria va ser reconstruïda el 1947, ja que durant la Segona Guerra Mundial es va incendiar. Des del capdamunt es pot observar una espectacular panoràmica de Viena. D'entre els 247 palauets i els 4 grans palaus, podem destacar-ne dos. El Palau Imperial Hofburg era un antic castell del segle XIII que, al convertir-se en la residència dels Habsburg, es va transformar en una veritable ciutat. Aquí és on ve a treballar tots els dies el president de la República, però hi ha molt més, Els seus amos, els Habsburg, tenien una norma. Cap emperador podria dormir en la mateixa habitació que l'anterior, així que anaven ampliant el palau sense parar. 2.600 habitacions. L'àguila que s'imposa a la part superior de molts edificis austríacs té dos caps mirant en direcció oposada. Un representa que mira cap al passat, simbolitzant la saviesa, i l'altre el futur, que significa el progrés. Just al centre de la ciutat destaca la Catedral de Viena, més coneguda com la Catedral de Sant Esteve. La façana principal és la part més antiga de l'edifici, d'estil romànic que té més de 750 anys d'antiguitat. La teulada està feta a partir de 250.000 peces vidriades de colors i ordenades geomètricament formant el mosaic que podem observar. La torre més alta té ni més ni menys que una alçada de 137 metres i és visible des de molts punts de la ciutat. Per dins, la catedral no ens pot deixar indiferents. Aquí hi ha el famós Jesucrist del Dolor de Queixals i té la curiositat de que són molts els creients els que venen fins aquí a pregar a Crist perquè els guareixi el dolor de queixals. A les catacumbes de la catedral s'hi deixen els intestins dels Habsburg. Pot semblar una animalada, però quan un Habsburg moria en els camps de batalla resultava molt complicat transportar el cos, així que li extreien els budells i el cor. Els cors es deixen en un altre lloc, en urnes de plata a l'església dels Agustins. També us proposem una visita alternativa d'art modern a Viena, que també n'hi ha, Reserva una estona per admirar l'obra de Hundertwasser, el Gaudí austríac. No hi ha dos pisos iguals, cada apartament és únic i original. La idea d'aquest artista era simple i doblement cridanera, ni una sola línia recta. Hundertwasser House és el conjunt de pisos de protecció oficial que es lloguen a 5 euros per metre quadrat. A diferència de casa nostra, la majoria d'europeus prefereixen el lloguer abans que la compra, però els vienesos que s'entesten a comprar paguen el metre quadrat a 5.000 euros. A 20 minuts en metro des del centre de Viena trobem el Palau Schönbrunn, rodejat dels seus meravellosos jardins clàssics. L'edifici, d'estil barroc, és un dels més emblemàtics i coneguts del centre d'Europa. Era com la caseta d'estiu de la reialesa. Però el més bonic són els seus jardins. Aquí destaca l'hivernacle tropical de l'any 1882, fet de ferro forjat i vidre.
Pesa 720 tonelades i conté 45.000 vidres. Durant la guerra, una bomba va destruir tots els vidres i, és clar, imagineu-vos la feina que van tenir després. Almenys, per sort, moltes de les plantes tropicals del seu interior es van salvar. Al costat també trobem el zoo, que és el més antic del món. I des de la part alta dels jardins, després de pujar un bon turó, tenim aquestes meravelloses vistes. I de Viena continuem el nostre viatge fins a la perla del Danubi, Bratislava. Bratislava, capital d'Eslovàquia, habitants 470.000, llengua eslovac, moneda, euro, salari mig 800 euros. A només 60 quilòmetres de Viena i a poc més d'una hora i mitja de viatge amb tren, al sud-oest d'Eslovàquia hi ha la seva capital. Bratislava, la coneguda com a perla del Danubi, es deia originàriament Pressburg, fins que el 1919 es va integrar a la Federació de Txecoslovàquia i li van posar el nom actual. Però no va ser fins al 1993 que la Federació de Txecoslovàquia es va dividir i Bratislava va passar a ser capital d'Eslovàquia. Comencem el recorregut pel cor de la capital eslovaca, el casc antic. Bratislava és una ciutat petita amb un casc antic històric i on es troben la majoria dels punts d'interès. El casc antic va ser construït al voltant de la plaça Major, on al centre de la plaça hi destaca la Font Roland, que és un dels punts de trobada pels ciutadans. A un dels marges de la plaça s'aixeca l'antic ajuntament de la ciutat, construït al segle XIV i remodelat un munt de cops, d'aquí l'aparença tan peculiar que presenta. Just al costat, darrere de l'Ajuntament, tenim una altra plaça. Aquesta és la plaça del Primat. El nom ve pel Palau del Primat, que la precedeix. Aquest palau, de color rosa, era l'antiga residència d'hivern dels bisbes. I continuem pel centre de la ciutat, concretament pel carrer principal, ens situem a una de les antigues portes d'entrada. Bratislava antigament era una ciutat emmurallada i una de les poques restes que queden és aquesta torre, la Torre de Sant Miquel, que data del segle XIV. Té una alçada de 50 metres i separa el nucli històric de la part més moderna de la ciutat. La catedral de la ciutat, o catedral de Sant Martí, és l'església més gran i una de les més antigues de la capital d'Eslovàquia. Es troba cap a les afores del nucli antic, just a la falda de la muntanya del castell. El castell de Bratislava corona la part més alta de la ciutat i s'enclava en un punt clau de les ribes del Danubi. Des d'aquí es té una perfecta panoràmica de la ciutat. Va començar a construir-se al segle X. El 1811 va quedar destruït quasi en la seva totalitat a causa d'un incendi i no es va poder reconstruir fins passats quasi bé els 140 anys. I continuant passejant, tot i el mal temps, trobem edificis clàssics com és el cas del Palau Grasalkovic, el que actualment és la residència del president d'Eslovàquia. O també petits elements com l'escultura a l'obrer, que imita un simpàtic operari de manteniment sortint d'una claveguera. I el pont nou, que uneix les dues parts de la ciutat travessant el Danubi. I seguint el Danubi arribarem fins a la nostra última destinació, Budapest. Budapest, capital d'Hongria, habitants 1.800.000, llengua hongarès, moneda florí húngar, salari mig 1.000 euros. Amb gairebé 2 milions d'habitants, es troba a només 250 quilòmetres de Viena i va ser fundada el 1873 a l'unir-se als territoris de Buda, Óbuda i Pest. El riu Danubi travessa tota la ciutat, sobre el qual passen 9 ponts que uneixen les dues parts. Tot i que Hongria pertany a la Unió Europea des del 2004, manté la seva moneda, el florin.
Budapest és realment una ciutat complexa i per moure'ns existeixen una gran varietat de transports. Metro, autobusos, tramvia, trolebusos, funiculars, vaixells... El bitllet és integrat i serveix per tots els mitjans de transport públics. Però una de les millors maneres de no perdre el temps és comprar el tiquet Hop-on Hop-off Bus and Cruises, un conjunt de línies de busos turístics i també una d'aquàtica que et porten fins als punts més atractius de la ciutat. Deixem-nos seguir-hi si comencem la visita a Budapest. Buda és la part oest de la ciutat i la més cansada, ja que es troba a sobre d'un turó. Els carrers són estrets i de pedra i acullen una barreja d'edificis medievals i neoclàssics, tot i que tots van tenir que ser reconstruïts després de la Segona Guerra Mundial. La zona més impressionant de Buda és el Turó del Castell. El nom ve donat pel primer castell que es va construir al segle XIII. Per accedir-hi cal pujar al turó sobre el que s'aixeca. Us recomanem la via més ràpida, el funicular. Va ser inaugurat el 1870 i és el segon més antic d'Europa. Després de la Segona Guerra Mundial es va tenir que reconstruir gairebé des de zero. I parlant de zeros, just al peu del funicular hi ha el quilòmetre zero d'Hongria. Aquesta escultura representa l'inici de tots els camins que uneixen la ciutat amb tot el país. Un cop pugem cap amunt, veurem el majestuós castell de Buda o Palau Reial, que avui és seu de diversos museus. Antigament era la casa de la reialesa hongaresa. Destaca des de qualsevol punt de la ciutat la seva gran cúpula. A dins del castell es troba la Fontana de Mateu, on hi ha representat un vell rei hongarès del Renaixement, en el moment en què, tornant de caçar, veu a una jove i s'enamora completament d'ella. A sota del castell de Buda i del seu barri hi ha un laberint format per galeries subterrànies. Aquestes galeries són un conjunt de 10 quilòmetres de grutes que s'han anat formant amb el pas dels anys degut a les aigües termals i també a passadissos que es van anar obrint entre els soterranis de les cases del palau. Al seu interior la temperatura és d'uns 14 graus i una humitat exagerada de més enllà del 90% amb punts d'intensa boira. L'església de Sant Mateu és l'església catòlica més famosa de Budapest. Al seu interior es van coronar fins a 3 reis hongaresos. Va ser construïda en diverses etapes entre els segles XIII i XV, tot i que, quan es va restaurar el 1896, se li va donar forma neogòtica. Just al seu darrere hi ha el bastió de pescadors. Aquesta construcció, tot i semblar medieval, és com l'església, neogòtica. Però per què se li diu bastió de pescadors? Potser perquè es venia peix? Doncs no. És perquè antigament, a l'edat mitjana, eren els pescadors els encarregats de guarir i vigilar el castell en aquesta part de la muralla. Té només uns 100 anys i el millor que té són les seves vistes. Al sud del castell s'aixeca el Mont Gelert, una muntanya verda a la vora del Danubi. El seu nom ve d'un bisbe, Gelert, que pels catalans seria Gerard, que evangelitzava les tribus paganes. Al 1851, els austríacs van construir al cim la Ciutadella, un quarter militar per castigar els habitants de la ciutat. La raó era perquè els habitants de Budapest s'havien rebel·lat contra els Habsburg, és a dir, els austríacs, iniciant la Guerra de la Independència, però la van perdre, i els vencedors van decidir construir aquesta ciutadella per aterroritzar la població i mostrar de per vida qui manava allà. A l'actualitat l'edifici és un monument i fins i tot es poden veure els terribles canons exposats als vianants. Un total de 7 ponts creuen el Danubi que permeten el pas tant de persones com de cotxes. Trobem el pont de l'illa Margarita, enganxat a l'illa del mateix nom. També el pont d'Isabel, esvelt i blanc. Aquest va ser totalment reconstruït després dels bombardejos de la Segona Guerra Mundial. El pont de la Llibertat, que és més conegut com el pont dels suïcidis, ja us imaginareu el per què. O també el pont de les cadenes, que és el més famós i el primer que va unir les dues parts de la ciutat. El 1847, un comte de l'aristocràcia hongaresa va encarregar construir el pont, després de que l'enterrament del seu pare es tingués que endarrerir una setmana degut a que, per mal temps, no es pogués creuar el cos d'una banda a l'altra. Més endavant, els nazis van causar molts danys al pont, però va ser reparat i avui en dia 4 grans lleons de pedra es troben situats als extrems com a fidels guardians.
Ens trobem a Pest, la part més poblada i plana de la ciutat, situada a la riba oposada a Buda. Aquí es troben importants edificis com la Basílica de Sant Esteve, que està coronada per una cúpula visible des de qualsevol punt de la ciutat. Va ser construïda el 1845, però el 1905 una tempesta va destruir la cúpula principal. L'edifici va tenir que ser restaurat i es va aprofitar per donar-li aquest aspecte tan bonic a un estil renaixentista. Tot i que interiorment no sembla gaire gran, té una alçada de 96 metres que el converteix en un dels edificis més alts de la ciutat. De fet, a la part superior hi ha un mirador d'on es pot observar a distància la Ciutadella, el Castell de Buda o també, per exemple, el Bastió de Pescadors, que estan a l'altra banda del Danubi. Al nord de Pest es troba l'edifici més impressionant i reconegut de Budapest, el Parlament. Va ser construït durant els anys 1884 i 1902 i va representar l'obra arquitectònica més gran de l'època. De fet, encara és l'edifici més gran d'Hongria. Les seves dimensions són exagerades, gairebé 270 metres de llarg per 120 d'ample. La cúpula central s'aixeca fins a tocar quasi els 100 metres. No us perdeu la vista nocturna. Justament a la sala de la cúpula s'hi desa la corona dels reis hongaresos, una corona que es caracteritza per la creu superior, que està torta. Diuen que els reis van tenir que fugir de palau i que amb les presses de la fugida i per evitar que els hi robessin la valuosa corona, la van amagar sota terra entre pedres i, és clar, la creu es va torçar. I a temps, per arribar fins al saló cal pujar una gran escalinata central coberta per la catifa vermella, un acte molt digne de prínceps i princeses. Del Parlament s'ha de destacar també el seu hemicicle. Aquí és on s'aproven, es rebutgen i es pacten les lleis que s'aplicaran a tot el país. I també és aquí on treballa el taquígraf més ràpid del món. És capaç d'escriure tot el que els parlamentaris diuen amb un desfase de mil·lèsimes de segon. Aquest és el carrer Andrasi, anomenat també com l'Avinguda de la Cultura. S'estén uns 2,5 quilòmetres i va des de la Basílica de Sant Esteve fins al Parc Central de la ciutat. Teatres, cafès, botics de moda, l'òpera, museus i sales de música es troben a banda i banda del carrer. És una avinguda tan perfecta que va ser declarada Patrimoni Universal per la UNESCO. A la part més alta, els edificis es transformen en petits palauets modernistes i al capdamunt es troba el Parc Municipal, on hi ha fins i tot un gran llac precedit per la plaça dels Herois. És un dels espais més emblemàtics de Pest, on al centre es troba el Memorial del Mil·lenni, una columna de 36 metres d'alçada guanyadora del Gran Premi de l'Exposició Universal de París. Està coronada per l'Àngel Sant Gabriel, rodejat per les estàtues de 7 tribus magiars que van fundar Hongria al segle IX. Herois hongaresos, vaja, d'aquí el nom de la plaça. Ni a Buda ni a Pest, és l'illa Margarita. Es troba enmig del riu Danubi i a l'edat mitjana es feia servir com a àrea de caça. Avui en dia és un parc ideal per donar una volta entre els seus jardins. Us recomanem observar la font saltarina i fer una volta en bicicleta, tricicle o quadricicle que es lloguen a l'entrada. Val la pena apropar-se fins a la torre d'aigua de 57 metres, del 1911 d'estil Art Nouveau i protegida per l'UNESCO. També molt recomanat un creuer pel Danubi amb una posta de sol. A Budapest hi viu la comunitat jueva més gran de tota Europa central i, és clar, és aquí on hi ha la sinagoga més gran de tot el continent europeu. Per entrar, és obligatori portar l'equipà. Els jueus practicants vesteixen l'equipà durant tot el dia. Un equipà simbolitza que Déu està per sobre dels humans.
L'edifici té 43 metres d'alçada que fan de la sinagoga la més gran del món després de la que hi ha a la 5a avinguda de Nova York. I abans d'acabar el viatge us recomanem passar pel Mercat Central de Budapest. En aquest mercat cobert, el més gran de Budapest, és on es troba per tot arreu la famosa paprika vermella. Es ven envasada de 1000 formes diferents i es fa distinció entre la picant i la dolça, que no se t'oblidi posar-la a la maleta. Diu la història que el primer director del mercat, el 1874, va establir una sèrie d'estrictes normes. Estava prohibit comprar o vendre aliments a crits, en veu alta, xiulant o blasfemant. El seu sistema va ser altament criticat i res d'això queda vigent avui en dia. Aquest mercat és tan polivalent que no només pots comprar aliments frescos, sinó que pots comprar art hongarès, menjar pastels i delícies gastronòmiques o emportar-te un típic souvenir. Un apunt important, en aquest mercat està permès regatejar. Fading light of life, rise like a phoenix out of the ashes, seeking rather than vengeance, retribution. You were warned. Once I'm transformed, once I'm reborn. You know I will rise like a phoenix, but you're my flame.